Bones a tots, benvinguts a un nou vlog i avui es tracta d'un garage tour, o sigui, en aquest cas de la meva part de bicicletes i una mica de novetats, carreres, alguns canvis que hem fet a les bicicletes, més a la de mountain bike que a la de carretera, vale? Perquè la de carretera ja heu vist el Dreamwheel, que si no l'heu vist l'heu de veure, que és una passada de vídeo. I us vinc a ensenyar una mica com tinc organitzat tot el garatge, les eines i tot, perquè com heu vist tinc aquell carro d'allà, els que em seguiu a Instagram l'haureu vist, Instagram per aquí baix també, i totes les eines com les tinc organitzades, tot el que tinc i anar-vos ensenyant, perquè és també el que m'agrada, transmetre aquesta passió per les bicicletes i us ho vinc a ensenyar. Aquí tinc el carregador pel Garmin, vale, que sempre que arribo, pam, l'enxufo directament i se m'acaben les tonteries. No em quedo mai sense bateria al Garmin. Cascos, tinc el casc de color blanc, casc de color negre, aquest va ser un regal, vale, aquest sí que l'he comprat, el de Sirocco, vale, que aquest és el millor, vamos, i ara a més està d'oferta. I aquest d'aquí, que és el Wackley, l'Aro 5, em sembla que si no m'equivoco, que aquest també em va molt bé. Aquí tenim doncs la bici de carretera, com esteu veient, ja heu vist el Dreamwheel, vale? Portabidons, em falta doncs acabar de trobar uns que m'agradin més, però de moment farem amb aquests. Manetes, una mica cap endins, poder faltaria una mica encara més. I poca cosa més amb aquesta, com si ja heu vist el Dreamwheel, doncs ja ho haureu vist tot. Després, central, calendari, vale? Aquí vaig sortir al Regió 7, aquí em van fer una entrevista i el Regió 7 va sortir aquesta setmana, si no m'equivoco. I aquí, doncs, com esteu veient ara, això ho faig servir una mica com a taula. Aquí tinc ara coses de gravació i tal, la bàscula, la ditjosa bàscula. Aquí tinc uns focus que, bueno, no faran falta, hi ha bastanta llum aquí. I us ensenyaré una mica. Aquí tinc tot de cosa de bicicletes, vale? Per omplir les càmeres de tubeless, metros. Aquí tinc doncs la bàscula. Ui, que quasi ho tiro. Però si no, aquí penjo la bàscula, penjo la bici i tal, per saber quan pesa i tot. Tisores, peu de reis, alicates. Alicates en tinc unes quantes, la veritat, i no se'n necessiten tantes. Aquí tinc, no sé, coses vàries. Mira, això és una corretja, un clauer. Claus Allen, tornavís pla i tornavís d'estrella. Tornavís d'estrella me'n faltarien, la veritat, perquè soc bastant pobre amb tornavisos. Més coses vàries per retallar la forquilla, per fer el tall ben recte, vale? Això és sobretot important. Eines per desmuntar doncs, els frens, la pinyonera, aquí també un suport de GPS, un martellet, obús per si volem tubalitzar rodes, això és la caixa de pedalier, i després això és per tronxar cadenes, em sembla, si no m'equivoco, em sembla que es diu així, fil, gomes, no sé, coses vàries, algunes llimes petites, i l'últim calaix, aquí tinc doncs, això sense acabar els frens, que tinc per aquí, brides, martell, una llima, adhesius que no faré servir mai de Mavic i plàstic protector, vale? I aquí baix hi tinc bosses, guants, draps, després aquí tinc per penjar-hi una altra bici, però com que hi tinc això doncs no ho faig servir mai. Les llantes velles de la bicicleta són les Vision, vale? Una caixa de Ram GX que era de la pinyonera, algunes fletxes del Tour de França i de la Volta, les caixes de les Speed 6. Per aquí tinc el cavallet, superimportant, vale? Lidl, 30 euros, preu-qualitat, el millor que hi ha. Manxa del Decathlon, també preu-qualitat, el millor que hi ha. M'he oblidat de dir-vos, allà darrere tinc les rodes de sèrie d'aquesta preciositat d'aquí, que ara porto les Speed 6 Earth Extra. I en aquestes hi porto les Speed 6 Evo 45, vale? Per fi el 45, que hi ha gent que m'ho pregunta. Després, seguim. Per aquí dalt tinc algunes caixes per si he d'enviar qualsevol cosa, doncs sempre va bé. Aquí tinc la caixa de les botes de muntanya i les de carretera. Anem aquí, vale? Bidons, portaeines, coses vàries, vale? Aquí els tinc tots, els que faig servir normalment. A la meva habitació en tinc 50 més, però bueno, això és normal. Aquí tinc fre de disc de la bici de carretera, que són els que portava, que els he canviat. Un fre de disc de 160, aquests són de 140. La caixa de pedalier, cales de Luccheo, que no faré servir mai perquè ja vaig amb Shimano. Aquí hi ha una pinyonera, pedals de BTT, que vaig amb els Crank Brothers, alguns punys també. Productes de neteja, grassa, KX7, que és el millor que hi ha, bàsicament. Perdó per la publi, però no és publi, vull dir la veritat. Les DMT, que les tinc aquí. I després aquí tinc un lot, Tubolito, que no estic gaire content amb Tubolito. I alguns lubricants i coses per la cadena. Les botes de BTT, vale? I les botes de carretera. Sí senyor, Sirocco, vale? Van superbé.
Aquí tinc doncs una Barbie gegant, no sé com en dieu vosaltres. Jo ja aquesta d'esto en petit, les caixes petites es diuen Barbie i jo això li dic Barbie gegant. Els cargols de la Megamo, vale? Aquí tinc doncs coses vàries, molta merda. Vale? Mireu, aquí tinc uns pedals del Look, de l'època, no sé de quin any deuen ser, però els guardo aquí com una mica com a relíquia. Més merda per aquí, vale? Cales que havia fet servir de Look, mireu com les deixava, i coses vàries. Aquí tinc doncs cargolets, coses vàries, vale? Arandeles, bueno, ulleres de seguretat, sobretot, portabidons i coses que ja quasi no faig servir, com bossetes i coses així que tinc des de fa temps, la funda per les bicis de la furgoneta, vale? Productes de neteja, draps, etc, microfibres. Aquí tinc les botes antigues, les Spiuk, les Catlike de carretera, pneumàtics, és veritat, això són tot pneumàtics, vale? Que els tinc aquí ben posats i ben ordenats. I tamboret. Aquí tinc algunes càmeres que estan punxades totes, vale? I encara em falten moltíssimes que el meu pare me les va tirar. I aquí el delantal per quan em fico, doncs, a ordenar coses. Canvis que he fet a la Chisel, vale? O canvis que hi vull fer. Canvis que hi he fet, vale? Ara mateix són mínims, vale? Bàsicament els que hi hem fet són baixar el manillar a baix de tot per una posició doncs, una mica més aerodinàmica, més agressiva sobre la bicicleta. Vale? Garmin també una mica més inclinat, el sillín l'he d'inclinar una mica cap endavant, vale? Està mirant cap amunt, això està malament. I després, canvis que hi he fet, els portabidons he ficat aquests que són d'AliExpress, que agafen bastant bé. Després, canvis confirmats, o que ja segur que els vull fer, és la cadena i el plat, vale? El plat ara mateix porto un 32 i vull ficar un 34 perquè si no en baixada de seguida m'estic menjant tots els pinyons i vaig amb molinillo, o sigui, necessito una mica més de xitxa, vale? A l'hora de pedalar i tal en baixada. Després en pujada poder patiré una mica, però és que de fet l'últim pinyó, o sigui, jo dic l'últim aquest d'aquí, el més gran, no el faig quasi servir. Vale, la cadena ja la tinc, la cadena és aquesta d'aquí, una RAM Rainbow, que està guapíssima, és una passada, sempre l'havia volgut aquesta, i la ficarem. Però de moment ja la tinc i la podria muntar, però és que prefereixo esperar-me a poder canviar el plat, vale? Perquè no crec que sigui gaire car, un plat de 34, vale? I després, canvis que també vull fer, em molaria molt ficar manillar i potència integrat de carbono, i la suspensió. La suspensió, sobretot, és algo que estic notant molt, que em va bastant justa. És molt senzilla, és la Judy, vale, de RockShox, i la veritat, em molaria canviar-la. I de pneumàtics, jo porto els Arden Race a davant, que són aquests aquí de Maxxis, i després aquests d'aquí, que són els Icon, vale? Ara sí, Icon. De Maxxis també, porto doncs diferent pneumàtic a davant i a darrere. Aquest és una mica més rodador, menys taco, i aquest d'aquí porta una mica més de taco lateral, si us hi fixeu, i va bastant millor per direccionar la roda. Algo que també m'agradaria canviar-hi, vale, és les manetes, els frens. Vale, aquests, doncs, mira, de fet, potser s'haurien de purgar una mica o alguna cosa, perquè té molt de recorregut la maneta. Vale, m'agradaria canviar-los, ficar-hi alguna mica més bo, perquè frens sí que es nota que va una mica justeta. Jo crec que no em deixo res del Garage Tour i ara us vinc a explicar una mica, doncs, pròxims dorsals. Clar, és que no sé si dic carreres o què. Jo dic dorsals, pròxims dorsals. El pròxim dorsal és amb aquesta d'aquí, 25 de febrer, l'Estrabada. Anem amb dorsal d'honor i serà en BTT, no sé si són 53 quilòmetres i 1.700 de desnivell. La llarga, jo crec que faré la llarga, vale? Me la jugo, tardaré 4 hores o 4 hores i pico en fer-la, però es disfrutarà moltíssim. Vale, el següent dorsal confirmat doncs és aquest d'aquí, l'Estrabada, i un altre també confirmat és amb la bicicleta de carretera. Ara mateix la data no me'n recordo, però és la Tres Nacions, 24 de juny o 25 de juny, si no m'equivoco, ho miraré i us ho deixaré aquí baix. La Tres Nacions ho tinc confirmat també, que ja hi vaig, i tenim el dorsal ja a punt per a la carretera. De moment són aquests dos dorsals. Un altre que m'agradaria fer de dorsal és el de la Orbea Cadí Challenge. Són 2 etapes, si no m'equivoco, vale? I és una marxa que sempre que... Des que vaig començar a anar en bicicleta de carretera l'he volgut fer i tinc ganes de fer-la perquè són 2 etapes, és així com... Bueno, 2 etapes i tal, i mola. I la veritat és que en tinc ganes i sempre l'he volgut fer. I jo crec que la faré aquest any perquè ja no me'n puc estar més.
N'hi ha moltes d'altres de cicloturistes que no crec que les faigui, bàsicament perquè són molts diners i bàsicament perquè ja les he fet una vegada i fer-les cada any, se'm fan avorrides. I al final també vull disfrutar de la bicicleta a la meva manera, que és com m'agrada. I se m'havia oblidat ensenyar-vos això d'aquí dalt, Orbea Orduña, que la tinc aquí penjada. És una bicicleta del meu pare de quan era jove. He fet algun vídeo amb ella, mireu el canvi de marxes allà al quadre. Després, tornant al tema de dorsals, també n'hi ha una altra de marxa que m'agradaria molt fer-la, però és que se m'és impossible perquè sempre estic de vacances i és la Purito. Si no m'equivoco és el 6 d'agost, o era fins ara el 6 d'agost, i ara poder l'han canviat. No ho sé, si puc anar-hi i no estic de vacances, la vull fer. Però si no, doncs tocarà com cada any i em pillarà de vacances i no la podré fer. Un altre dorsal, i no és ben bé dorsal, és la Sea Otter. I hi vaig seguríssim, és una de les... És que ja no és ni ciclos, és un festival, que no el perdo. Ja porto com 2-3 anys seguits anant-hi i havia anat quan tenia 18-19 anys, també hi vaig anar-hi. El primer any que vaig fer bicicleta de carretera amb el meu cosí i no me'l salto. Aquell sí que sí, és sagrat, i divendres, dissabte i diumenge, la Sea Otter. No sé si participaré, depèn de les circumstàncies, jo crec que sí, perquè és bastant divertida. En BTT no crec que hi faci res, perquè és com molt tècnic i tal, i no crec que en BTT hi faci res més, que vull aprofitar per la de carretera, visitar l'expo, gravar vídeos i tot, que és el que també m'agrada molt. I ja està, jo crec que de moment, així coses confirmades, doncs serien aquestes. Doncs fins aquí el vídeo, espero que us hagi agradat, i ja està. Pregunta, sobretot, si teniu alguna pregunta me la deixeu a baix a comentaris i si fa falta faig un altre vídeo ensenyant-vos, hòstia Sergi, ensenya'm això, com ho tens muntat i tal, doncs us ho ensenyo i tal, i cap problema. I res més a dir, és un vídeo una mica improvisat, perquè tenia moltes ganes d'agafar el mòbil i gravar algun vídeo per YouTube, que el tinc molt oblidat i no tinc mai temps. Jo avui que he decidit fer descans de bicicleta, dic, vull gravar un vídeo i tal, i segur que els agradarà. Deixeu un bon like i ens anem veient per aquí, deixeu qualsevol comentari i us el respondré en un vídeo o a baix a comentaris. Ciao!